Que sí, que no miri, que sí, Triqui, que ho he vist a un conte, que no miri, que... Mira, aquí han vingut les famílies, benvinguts i benvingudes a una nova sessió de contes. Veureu, el Triqui i jo estàvem parlant de que sí que existeix un lloc on viuen els monstres. El Triqui diu que no i que no, però si em vol escoltar avui li explicaré una història i ho entendrà tot. Vinga, veràs. Aquesta història va començar el dia en què el Max es va disfressar de monstre. Ui, va fer un munt de trapelleries, fins i tot va agafar una forquilla i li volia punxar el cul del seu gos. La mare, molt enfadada, li va dir: «Max, ets un monstre!» El Max, molt enfadat, li va dir: «Et menjaré!» I clar, la mare, molt enfadada aquesta vegada, li va tornar a dir: «Max, cap a l'habitació!» El Max a l'habitació estava tan enfadat que només volia que tot desaparegués. I això és el que va passar. Al principi hi van aparèixer un parell d'arbres, després molts arbres, fins que al final tota la seva habitació era un bosc. I no només un bosc, també hi havia un mar, i allà hi va aparèixer un vaixell que posava Max. Ui, el Max estava tan enfadat que només volia marxar d'allà, així que va agafar aquell vaixell i va navegar un dia, i dos, i setmanes, i anys, fins que va arribar allà on viuen els monstres. Ui, allà, quan el van veure els monstres, van cridar amb la seva veu terrible: «Et menjarem!» Van cridar ensenyant les seves dents terribles: «A la menjarem!» Ui, van cridar girant els seus ulls terribles: «Et menjarem!» I fins i tot van cridar ensenyant-li les seves urpes terribles: «Et menjarem!» Fins que el Max es va enfadar molt i va dir: «Ja n'hi ha prou! Aquí l'únic monstre que hi ha sóc jo!» Ui, els monstres es van enfadar moltíssim, no enfaden moltíssim perquè sí, sinó perquè no hi havia cap monstre més monstruós que ell. Llavors l'havien de convertir en el seu rei. Van buscar una corona i van decidir que aquell monstre donava tanta por que havia de ser el seu rei. El Max, molt content, va dir: «Doncs com sóc el rei dels monstres, el que farem avui és una festa de monstres tota la nit! Visca!» I així va ser com els monstres es van passar tota la nit cridant: «Uai!» Tota la nit ballant com els monstres. I es van passar tota la nit pujant-se als arbres amb els braços, uai, i movent-se així, uai, uai, fins que al final el sol va començar a sortir. Estava molt calent. I el Max va dir: «Ja n'hi ha prou! Tothom a dormir! I sense sopar!» Quan el Max es va quedar tot sol, va començar a sentir-se una mica trist. Perquè havia sigut divertit allò de la festa, però trobava molt a faltar la mama. Trobava molt a faltar algú que se l'estimés de veritat, que li fes abraçades, que no cridés tant com aquells monstres, i va veure aquell vaixell, aquell que posava Max, i va pensar que era moment de tornar a casa. A més, li va venir una oloreta de sopa d'aquelles que li agradaven, que el van convèncer del tot per tornar a fer aquell viatge que el portaria a casa. Clar, quan va agafar el vaixell, pobres monstres van sortir corrents i li van dir amb les seves veus terribles: «Max, no et marxis! T'estimem molt!» També li van dir, tot fent cruixir les seves dents terribles: «Max, t'estimem molt, no marxis!» També li van dir, tot fent girar els seus ulls terribles: «Max, no marxis!» També li van dir, ensenyant aquelles urpes terribles: «Max, no marxis, t'estimem!» Però el Max havia de marxar perquè trobava molt a faltar la seva casa, la seva mare, la seva família. Així que va començar a navegar. Adéu, monstres, adéu!
tot són dies i dies, setmanes i setmanes, anys i anys, fins que va arribar a la seva casa. I un cop, a dins de la seva habitació, el Max es va començar a treure aquella disfressa de monstre. I li va dir a la mare: «Mama, puc baixar i puc parlar amb tu?» «Va, Max, vinga, baixa, que la mama t'ha preparat una sopa, la que t'agrada, i el papa t'ha fet una truita boníssima». El Max va baixar i va fer una abraçada a la mama. Tot es va arreglar i es va adonar que a vegades això de transformar-se en un monstre no és tan divertit. Veus? Sí que existia. Sí, sí que existia, però tu també tenies raó. Existia a un conte. Veus? Parlant, al final, tothom s'entén. Així que jo crec que ja ha arribat el moment de que diguem adeu, perquè ja s'ha acabat aquest conte tan meravellós d'allà on viuen els monstres, va?